Bon dia o bona tarda a tothom. Mirarem en aquesta petita gravació de donar-vos algunes idees del que treballarem al taller sobre benestar emocional dins d'aquesta escola d'estiu de l'any 2021. D'entrada, podríem dir que la pandèmia ens ha suposat a tots moltes pèrdues, i fins i tot també pèrdues relatives a la nostra salut mental. No només pèrdues de vides humanes, que són molt importants, evidentment, i pèrdues econòmiques i pèrdues socials, però també pèrdues en termes del nostre benestar emocional. Per mirar d'analitzar-les, hauríem primer de fer dos previs. Un, aclarir que allò que ens ha passat, que és un virus, és un aconteixement, un esdeveniment traumàtic. I diem que és traumàtic perquè és quelcom que ha sorgit de manera inesperada. Ningú pensava que arribaríem a una situació com aquesta. Sense imposat, com una novetat radical. I a més, sense tenir les claus per explicar-lo. Això és traumàtic. Quan diem traumàtic, diem d'un accident que ha sorgit de manera brusca, que no sabem explicar ben bé com ha passat, o d'un atemptat terrorista, o d'una catàstrofe natural, de quelcom que ha sorgit d'aquella manera. I aquest esdeveniment traumàtic és igual per a tothom. I en aquest cas, a més, és igual per tota la humanitat. És la primera vegada que tenim consciència d'humanitat, perquè és la primera vegada que tots estem sotmesos a una mateixa situació com ha estat aquesta. Però, dit això, hem de dir que la vivència subjectiva és completament diferent. És singular. Cadascú l'ha viscut d'una manera. Malgrat el fet és el mateix, la vivència és diferent. Diferent en funció de cadascú i de cadascuna. No només de l'edat o no només del territori o de la classe social, tot això ha influït, però també ha influït la singularitat de cada persona. I l'altre previ que hem d'aclarir és que quan parlem a vegades, i sobretot els mitjans de comunicació, de que hi ha hagut un augment notable dels trastorns mentals degut a la pandèmia, hem d'aclarir que això no és així. Els trastorns mentals no han augmentat de manera notable durant la pandèmia. El que s'ha augmentat és el malestar psíquic. I el malestar psíquic no és el mateix que un trastorn. Un trastorn vol dir que és una malaltia, que és quelcom que s'ha anat forjant, que s'ha anat constituint. És un procés que té conseqüències greus, perquè moltes vegades ens invalida la nostra feina laboral, la nostra formació, la nostra relació sentimental, els vincles socials, etc. Aquest trastorn mental no ha augmentat de manera notable. Fins i tot al començament es van apaivagar, perquè molta gent es va sentir confortada quan es van confinar. Sobretot aquelles persones que patien un trastorn mental, perquè molts d'aquests trastorns mentals suposen viure l'entorn com a hostilitat. Llavors, el confinament el que va fer és fer desaparèixer d'una manera miraculosa tot aquest entorn hostil. Els nois, noies que se sentien assetjats a l'escola van deixar de sentir-se assetjats perquè ja no anaven a l'escola. Les persones amb un sentiment més paranoide, més persecutori, amb una sensibilitat extrema en el vincle, es van sentir més tranquils perquè no havien de donar explicacions ni de ser examinat per l'altre. I tothom, en realitat, es va sentir una mica més confortat perquè van baixar aquesta pressa i aquesta acceleració. Però ara ja som conscients de que, malgrat els trastorns no han augmentat, el malestar psíquic s'ha generalitzat. I tothom, d'una manera o una altra, ho hem notat. Per tres raons podríem identificar que són les causes desencadenants d'aquest malestar psíquic. D'una banda, l'acumulació de pèrdues. Ja hem dit abans que hi ha una pèrdua, la més important són les vides humanes. A prop de 100.000 persones a Espanya han perdut la vida a causa de la Covid. I més de 3 milions, i arribarem a xifres molt més altes, a tot el món. I a més, hi ha hagut moltes persones que no han perdut la vida, però que han quedat amb seqüeles que duraran un temps. I a més, tenim totes les pèrdues econòmiques. Jocs de treballs perduts, empreses arruïnades, gent que ha perdut la seva casa, que no han pogut pagar el lloguer i s'han vist desnonat. És a dir, una situació des del punt de vista social també dramàtica. I a tot això li podem
acumular la pèrdua que tots hem sentit també, que és la pèrdua del contacte humà, dels abraços, dels projectes que cadascú tenia, des de casar-se, anar a estudiar a l'estranger, veure els amics, anar de vacances a la família, en fi, totes aquestes pèrdues són molt importants. La segona raó és que hem viscut amb una incertesa que s'ha perllongat massa temps i que encara existeix. Nosaltres estem preparats per combatre la incertesa, perquè a la nostra vida hi ha dues coses que sempre són incertes: l'amor i la sexualitat. L'amor perquè no sabem quan morirem. Sabem que morirem, però no sabem quan, ni on, ni com. I la sexualitat perquè tampoc sabem com ens funcionarà la vida, com ens funcionarà les relacions sentimentals, la parella. És una incertesa. No tenim un llibre blanc ni un manual de com fer funcionar aquesta qüestió tan important a la nostra vida. Aquestes dues raons se li suma una altra, potser la més important també, des del punt de vista psíquic, que és que l'allunyament de l'altre, el distanciament, la pèrdua dels vincles, és una causa de desorientació molt important. La gent necessita l'altre, necessita la referència de l'altre, necessita el contacte per fer-se una idea de com manegar-se la vida. Hi ha persones que el necessiten molt i són aquestes les que ràpidament van incomplir moltes de les restriccions perquè no podien viure sense aquest contacte amb l'altre. Hi ha altres persones que per les seves característiques ho necessiten menys i poden refugiar-se. Però hem vist com les persones que vivien soles han patit molt més que la resta aquest confinament i han tingut un malestar psíquic més important. Quin impacte ha tingut la pandèmia? Això depèn, ja dic, de cada persona, però també dels col·lectius. Si ara ens fixem en les infàncies, com les infàncies han viscut aquesta pandèmia? Doncs l'han viscut com viuen sempre la vida, com un reflex dels adults. Els infants són una placa sensible. Si els adults tenen por, els infants tenen por, perquè transmeten aquesta por. Jo he vist a molts nois durant la pandèmia que m'han explicat que se sentien molt tristos i fins i tot amb por, no tant pel virus, que no sabien ben bé què volia dir, sinó sobretot perquè veien el seu avi, el seu pare, la seva mare, la seva tieta preocupades, molt preocupades. Com em deia un noi, quan tossia l'avi, ell pensava que jo tenia que veure amb tot el que sentia a la televisió i en veu dels pares sobre els problemes respiratoris que el virus ocasionava. És a dir, que els infants ho han vivit primer com a reflex de la por dels adults i també amb els problemes que per ells té el dèficit de socialització. Ells necessiten el joc, jugar, estar amb els altres. Quan això no s'ha pogut fer, doncs s'han notat també aquest dèficit d'una manera important. Després tenim els adolescents. Potser és el col·lectiu menys preparat per un confinament, perquè per ells la fórmula contactless no funciona. Ells no poden estar sense el contacte amb l'altre. Necessiten tocar-se, abraçar-se, fer tot tipus de contacte físic, de contacte social, d'anar junts, d'anar en grup, de mantenir tots els ritus d'iniciació que són propis d'aquest moment vital. Pensem, quan els hem criticat, a vegades no hem tingut prou present que hi ha coses que per ells són molt importants perquè passen en aquell moment de la seva vida. Per qualsevol de nosaltres, un estiu més o menys no és gaire problema, perquè els estius tampoc són tan diferents a partir d'una certa edat. Però per un noi, una noia de 14, 15, 16 anys, un estiu és un moment molt important. És aquell estiu el que compta. I, per tant, quedar-se sense un munt de coses que esperaven d'unes expectatives naturals i pròpies de l'edat ha estat una ferida molt important. I ara ho notem. No tant durant els moments o els mesos més durs, sinó a la sortida, a la desescalada, hem vist com han aparegut i estan encara molt presents trastorns de la conducta alimentària. Hi ha hagut un augment a Catalunya de un 27% de tentatives de suïcidi, segons el telèfon d'ANAR aquesta mateixa setmana, amb un estudi que han presentat, posen xifres molt més elevades, a prop d'un 300% d'augment de les ideacions i tentatives autolítiques. En qualsevol cas, la realitat és que a Catalunya hi ha hagut 500 casos
de tentatives suïcides en pocs mesos. És a dir, és un nombre molt important. Vol dir que hi ha alguna cosa que ha passat factura durant tots aquests mesos. A banda, evidentment, de les discussions familiars i d'altres crisis d'ansietat i elements depressius que també hem detectat a aquesta edat. Tenim un altre problema en relació als adolescents i és que per aquests nois especialment refugiats i confortats al confinament, ara els està costant molt tornar. I trobem que hi ha nanos que no han tornat a l'escola, que els darrers mesos d'aquest curs no han anat, i tenim un problema d'aïllament social d'una part d'aquests adolescents. Si ens fixem ara en les dones han patit la pandèmia d'una manera també diferent. La bretxa de gènere ha estat present. Han hagut de compaginar molt més la seva vida laboral amb les cures familiars, però també hi ha una part de dones que han patit una violència de gènere d'una manera molt més invisible. Si sempre la violència de gènere té aquesta invisibilitat, en aquest cas ha estat molt més present i ara sabem, perquè s'ha pogut cobrir i hem pogut tenir més coneixement, de moltes situacions que han estat silenciades durant la pandèmia i hi ha hagut un rebrot de la violència molt important. Si ens fixem en la gent gran, què ens hem trobat? Ens hem trobat un augment de la soledat no desitjada per causa de la pandèmia. Pensem que el 50% aproximadament dels morts, ara potser menys, això era quan érem abans de vacunació, el 50%, a prop d'uns 30.000 morts a Espanya han estat avis i àvies, molts en residència. No? I a més ens hem trobat amb un fet nou, que és la impossibilitat de fer un dol, d'acompanyar a la persona estimada quan s'ha mort sol a l'hospital, amb la companyia, evidentment, dels sanitaris, però sense la companyia familiar, i aquests familiars que han quedat vius no han pogut fer el dol, i per tant això sabem que és un factor patològic. Jo he atès a persones vídues, majoritàriament dones, que m'han transmès les dificultats que han tingut i que tenen per no haver pogut acomiadar-se del seu marit o de la seva parella i com això els pesa encara avui. I finalment, podríem identificar un altre col·lectiu que ha patit d'una manera especialment greu en termes de salut mental, que han estat els sanitaris. Allò que diem els essencials, les persones que han estat acompanyant, sobretot en UCIs i en serveis molt més hospitalaris, que han estat acompanyant a persones que han mort i que s'han sentit molt impotents per poder frenar, per no tenir a vegades coneixements, a vegades recursos i a vegades solucions per un virus que, com que era nou, també ens ha deixat a tots una mica a la intempèrie. No? Aquestes persones, aquests sanitaris, tenen un repte també difícil per poder anar elaborant tot el que ha suposat per ells i per elles la pandèmia. Què ens queda ara? Ara ens queda un repte molt important, que és recuperar els vincles, fer aquests dols que encara tenim pendents i conviure amb la incertesa, que ens acompanyarà encara durant molt de temps. Hi ha un meme que es va fer molt viral, que un adult li deia a un nen: tu què vols ser quan siguis gran? I el nen li deia: jo, presencial. Molt bé, doncs aquest és el repte. El repte és com trobem una fórmula híbrida entre la presència i la virtualitat, perquè ja no tornarem al moment pre-Covid, això ja s'ha acabat, no hi haurà un retorn a la situació actual, tampoc continuarem amb una situació d'excepcionalitat, com ha estat el moment més crític de la pandèmia, és a dir, que entrarem en un nou escenari i aquest nou escenari serà forçosament un escenari híbrid, en el qual haurem de mirar com combinem la presència i la virtualitat. Fins ara hem estat regits per el que es deia l'economia de l'atenció, que vol dir simplement que l'atenció és un negoci, que podem fer negoci amb l'atenció. És el que les indústries tecnològiques ja fa un temps que van descobrir. Si ens connectem tot el temps, si posem tota la nostra atenció a les pantalles, generem moltes dades. I aquestes dades es tradueixen després en una mineria de dades, que vol dir un negoci perquè es pot saber què ens interessa, quan ens interessa, com ens interessa, què volem menjar, on volem anar, tota aquesta informació que nosaltres generem i que donem
aquestes indústries és un negoci. Això és l'economia de l'atenció. El repte que tenim és com no deixar-nos gestionar per aquesta economia de l'atenció i poder passar a una altra fórmula, que seria la presència atenta. Perquè la realitat de l'escenari post-Covid és que la presència haurem de donar-li un nou valor. Haurà de tenir un valor afegit. Cap de nosaltres estarà 45 minuts a la sala d'espera d'un ambulatori perquè algú li digui que l'analítica estava bé. Això no ho voldrem, perquè això ja se'ns pot dir per qualsevol aplicatiu, per WhatsApp, per web, per La Meva Salut, etc. Si anem presencialment, voldrem quelcom més. Voldrem alguna escolta. Voldrem que aquesta presència estigui més atenta a les nostres preocupacions. Persones grans necessiten ser ateses presencialment. No tant per una qüestió a vegades mèdica, que es podria millor solventar telemàticament, sinó perquè necessiten tenir el contacte, perquè pot ser que sigui l'únic contacte que tinguin o dels pocs contactes que tinguin. Jo truco a persones que em diuen que és l'única trucada que reben al cap d'una setmana. Per tant, hi ha persones que necessitaran la presència, malgrat que sabem que la tendència de la teleassistència als serveis socials, a la salut i fins i tot a l'educació anirà creixent. Per això és important que trobem aquesta fórmula híbrida. Com podem fer aquesta presència atenta? Què ens convé per fer que la presència i l'atenció estiguin juntes? Perquè moltes vegades sentim adolescents que ens diuen, quan els hi preguntem sobre la relació amb la família, ens contesten que evidentment que els pares estan, però estan al suyo. És a dir, estan amb altres temes, no? O les parelles que es queixen de que a vegades estan presents, però cadascú està pensant en una altra cosa i mai conversen sobre les qüestions fonamentals, no? Per tant, presència no vol dir estar físicament present, vol dir estar present amb atenció i amb allò que ens interessa o que ens convé. Tenim una fórmula per millorar aquesta presència atenta, que és una fórmula molt bàsica, molt senzilla, però precisament per això molt complexa, que és la conversa. Hem de promoure la conversa, però no una conversa d'un bla-bla-bla, no una conversa com la que podem fer a un chat o una xarxa social en la qual estem una estona conversant, passem, ens divertim, en fi. No, es tracta d'un altre tipus de conversa, una conversa una mica més productiva, podríem dir. I quins ingredients hauria de tenir aquesta conversa si volem juntar presència i atenció? Doncs podríem dir que aquesta conversa hauria de tenir quatre ingredients, no? D'una banda, hem d'incorporar la sorpresa. La sorpresa és un ingredient bàsic a la nostra vida. És un ingredient bàsic per l'aprenentatge. Que un noi, un nen petit, una nena, tinguin una sorpresa quan estan aprenent una cosa, quan estan descobrint una cosa, és un bon índex de que estem en el bon camí. La sorpresa vol dir acceptar allò que no està programat. I a les nostres vides hi ha moltes coses que no estan programades ni que es poden programar. Qualsevol ideal d'educació que pretengui monitoritzar tots els nostres aprenentatges tendirà ràpidament a l'error, perquè nosaltres no som programables. La sorpresa vol dir moltes coses. Vol dir, per exemple, confiar en que l'altre arribi a solucions que potser d'entrada no hi són. Quan treballem en xarxa ho descobrim ràpidament. A vegades no tenim solucions a problemes crònics i es juntem tres o quatre persones, professionals, comencem a parlar i de sobte sorgeix la sorpresa. Algú té una idea que no hi havia abans i aquesta idea l'anem madurant, l'anem elaborant i finalment es tradueix en un acte i una decisió. Acollir la sorpresa vol dir estar disposat a pensar que l'altre, sigui la família, sigui una persona determinada, sigui un altre professional, sigui quien sigui, pot trobar ell mateix alguna solució que no estava prevista anteriorment. Ser obert a la sorpresa vol dir això. I a la conversa hem d'estar oberts a la sorpresa. És una manera de limitar els prejudicis i els estigmes. Moltes vegades ens sorprenem de que quan llegim notícies de que algun noi immigrant de cop ha descobert que era un artista o que era no sé què. I ens sorprèn perquè tenim un prejudici que les persones que venen de fora no
en general, diguem, tenen menys recursos, no? O no han pogut desenvolupar-los. Sí, molts d'ells sí que han pogut i, sobretot, quan tenen oportunitat, ho fan. L'altre ingredient és que no cal entendre tot per acompanyar algú. Hem d'admetre que la conversa hi ha una part de sense sentit, d'incomprensió. Això ho veiem quan treballem amb adolescents. És difícil comprendre un adolescent. Ell mateix no es comprèn a si mateix. I molts pares es queixen de que no hi ha manera de comprendre el que fa. I això els hi posa molt nerviosos. Doncs no cal comprendre tot el que fa el teu fill adolescent per acompanyar-lo. A vegades s'ha d'esperar a que allò que no es comprengui esdevingui finalment alguna lògica. O potser no, però en qualsevol cas, quan parlem de política o quan parlem de relacions famílies, no cal que tot sigui comprensible. Hi ha moments a la vida que hi ha coses que les hem de mantenir sense comprensió i esperar, perquè potser el temps ens ajuda a comprendre-les. Però això no ha d'obviar perquè continuem ajudant a una família per la qual potser no sabem exactament per què fa allò que fa, però sabem que necessita l'acompanyament. Un altre ingredient bàsic és l'humor. L'humor a la pandèmia ens ha ensenyat que moltes vegades hem fet molts memes, molts acudits, ens han ajudat, perquè l'humor, deia Freud, és una manera de transformar el patiment en plaer. Si qualsevol de nosaltres té un accident i algú va ajudar-li i a més li fa un bon acudit, segurament s'aixecarà amb dolor, però una mica més content perquè haurà vist que part d'aquest patiment s'ha pogut transformar en el plaer d'un bon acudit. I finalment, el quart ingredient. Hem de fer un esforç de creació poètica. I això no vol dir com esdevenir poetes clàssics. Creació poètica vol dir donar nova vida a les paraules. Fer un esforç en anomenar bé les coses. Podríem posar molts exemples. Us donaré un exemple col·lectiu. El famós eslògan de Black Lives Matter, no? La vida dels negres importa, és una creació poètica, perquè és una manera de definir un problema molt seriós i molt greu, que és el racisme, d'una manera en la qual tots ens podem sentir implicats. Perquè no és el mateix dir que els blancs tenen actituds racistes cap als negres que dir que la vida dels negres importa. Però estem posant l'èmfasi en l'important, que és la vida dels negres, que importa. Llavors, és una manera que tots ens sentim compromesos. No convoquem a la confrontació, convoquem a la reivindicació de la vida. Una senyora a la que jo atén, una vídua, que estava molt afectada per la pandèmia i que era molt bona cuinera, li vaig proposar fer un quadern de receptes de tot allò perquè els menjars havien estat el seu eix a la vida. Ella sempre organitzava tota l'escena familiar al voltant d'un menjar. Li vaig proposar que escrigués totes les receptes i que afegís a cada recepta algun vincle a la seva vida. Qui li havia donat aquella recepta, on l'havia fet, quins records tenia. Aquest petit detall era una manera de fer viure la recepta, perquè el seu marit no podria tornar a viure. Però ella sí podia mantenir viva algunes coses importants. Això és l'efecte poètic, donar vida a paraules que potser estan mortes o paraules que no ens convé, que les podem anomenar d'una altra manera. Finalment, acabaria donant dues idees que ens poden servir per treballar aquests aspectes ara, al moment en què anem deixant darrere almenys la part més mèdica o sanitària. Hauríem de treballar en petits grups de conversa, al nostre àmbit, sigui l'educatiu, sigui el clínic, sigui el social. Petits grups de conversa on puguem elaborar aquests dolç. Grup de conversa vol dir que no es tracta d'una xerrada, es tracta de que cadascú pugui parlar de quines pèrdues ha sentit, com ha experimentat aquestes pèrdues, quins temors té de cara al futur. Posem paraules és una manera d'inventar poèticament, és una manera d'anar anomenant aquesta situació amb algun nom que ens ajudi a abordar-la. A part, evidentment, de l'efecte catàrtic, de l'efecte d'alleugerament que té poder compartir aquestes situacions, perquè els dolç, quan no es fan, queden sempre pendents de fer. I una altra recomanació és que en aquest món post-Covid la comunitat serà més important que mai. Haurem de fer cada vegada més xarxes, haurem de fer cada vegada més projectes compartits, perquè
si una cosa ens ha ensenyat la pandèmia, és que sols no sortirem d'aquest túnel, que la interdependència és cada vegada més evident entre l'administració i la societat civil, entre els diferents sectors de l'administració, entre tots aquells agents que volen contribuir a anar definint aquesta nova fórmula híbrida entre la presència i la virtualitat. La presència serà sempre i seguirà sent la nostra essència i la virtualitat ens ajudarà a evocar-la, a complementar-la. Però no podem caure en la idea de que la virtualitat esdevindrà un nou referent. Haurà de tenir una funció de complement, perquè si evitem la presencialitat serà difícil que aquestes pràctiques de col·laboració i de cooperació ens ajudin. Bé, fins aquí, llavors, una mica el resum del que treballarem en aquest taller.